Benvingudes i benvinguts al Club de Lectura de la zona de l'Eixample. Aquest club de lectura està dirigit per les aules d'acollida, de primària i de secundària. Hem dissenyat unes maletes, on a dins de cada maleta, que després us presentarem, hi ha aquests clubs de lectura molt adients pels tutors i les tutores de les aules d'acollida de la zona, perquè puguin treballar la lectura amb l'alumnat nouvingut i d'origen estranger. És una feina que l'hem compartit amb tot el servei educatiu, amb tot l'equip del servei educatiu, des de l'equip del CRP, amb tota la infraestructura informàtica, des de l'equip psicopedagògic de l'EAP i sobretot des de l'equip LIC, perquè ha sortit aquest club de lectura en la dinàmica de la formació del seminari de tutors i tutores de l'Eixample. Ara us presentarem aquestes maletes i el desenvolupament del club de lectura. El club de lectura té un contingut didàctic molt específic per treballar amb l'alumnat nouvingut i d'origen estranger. Treballar amb aquest alumnat per facilitar la comprensió de la lectura i el treball d'aquest aprenentatge d'aquesta L2. Està dirigit per l'alumnat, per als infants, pels nens, per les nenes, pels nois i les noies, amb un nivell A2. Com podreu veure en el desenvolupament d'aquesta informació i d'aquesta mostra d'aquestes dues maletes que ara us presentaré, doncs és un treball que pot fer servir qualsevol centre educatiu on tingui alumnat d'origen estranger i també alumnat que tingui alguna necessitat amb el tema de comprensió lectora. Ara us explicaré aquest club de lectura, com s'organitzarà i com està format. Està format per dues maletes, una de primària i una de secundària. La de color vermell és la de primària i la de color blau és la maleta de secundària. Aquestes dues maletes les tindrem en préstec aquí en el servei educatiu i ho portarà l'equip del CRP, no? I les podreu estar demanant sota demanda per encàrrec a través de la pàgina de web o via telèfon, d'acord? Molt bé. La maleta de primària. Què té la maleta de primària? Té 8 llibres, 8 llibres, més aviat que 8 llibres, són 8 lots d'aquests llibres de lectura fàcil. És veritat que tots els llibres de les maletes del club de lectura són de lectura fàcil, d'acord? Perquè estan dirigits a aquest alumnat d'origen estranger i nouvingut. 8 llibres a primària i 6 llibres a secundària, 6 lots de llibres a secundària. Els llibres de primària són Animalades, Cafa i la nina viatgera, On van quan plou, El Maputxe sense ombra, Les 3 maletes, Tu també pots i Tant de gust, senyor Llull. Tots aquests llibres han estat molt ben escollits per l'Associació de Lectura Fàcil i per les recomanacions d'experts amb el tema de clubs de lectura. A secundària, el lot de 6 llibres són 7 dies al llac, Comptant núvols, La volta al món en 80 dies, Naït, la meva germana abneguesa, 3 maletes i el llibre de les bèsties. També són aquests lots dels 8 llibres de secundària, són també tots de lectura fàcil, d'acord? Ara us mostraré com estaran organitzats aquesta maleta, com està organitzada, no? Que ja veureu que està dins d'unes bosses perquè pugueu vindre a fer el préstec en qualsevol moment. Bé, hem obert la maleta vermella dirigida a la primària i, com podeu veure, de dintre la maleta surten aquests clubs de lectura. 2, 4, 5, 6, 7 bosses amb la flor de l'Eixample. La bossa és molt significativa, amb la flor de la rajola de Barcelona i en concret de l'Eixample. Cada maleta hi ha la identificació amb una targeteta dels llibres que contenen i a dintre de cada bossa us anirem explicant el contingut, d'acord?
Una cosa molt important doncs, que vull ressaltar és que quan estem fent el club de lectura, quan estiguem llegint el llibre del club de lectura, l'hem de mostrar, que els nens sàpiguen que estem fent el club de lectura. Una manera de mostrar-lo és aquests cartells. Benvinguts i benvingudes al Club de Lectura. Com podeu veure, aquesta benvinguda està penjat amb velcro, que podem enganxar al llibre, podem enganxar la tapa del llibre, la imatge del llibre. I després també hem fet uns cartells identificadors de cada llibre perquè el tinguem penjat en un racó de la classe on podrem sortir activitats, idees sobre la lectura d'aquest llibre del nostre club, no? Per exemple, estem llegint El Mapuche sense ombra. Doncs anem a buscar la bossa del Mapuche sense ombra. A dintre hi ha el contingut d'aquests 6 llibres, d'acord? Hi ha els 6 llibres. Com podeu veure, cada membre del club de lectura tindrà un llibre que la docent anirà anant treballant i a dintre de la bossa hi ha una proposta didàctica. Una proposta didàctica que aquesta proposta dona idees que es podran anar a seguir i ampliar en futures lectures del mateix llibre. Què hem posat a dintre de les propostes didàctiques? Tota bossa, hi ha aquest sobre de la proposta didàctica, hi ha una llibreta. Una llibreta on donem la benvinguda al club de lectura i on volem que els docents escriguin propostes, recomanacions, noves idees que puguem ser transferibles a altres lectures d'aquest llibre, en altres clubs de lectura, d'acord? En concret, aquest llibre té una proposta didàctica on fem fer una fotomoció, on trobareu també una bossa, on hi ha mocadors per poder disfressar, per poder fer una activitat molt dinàmica i molt divertida. Aquí trobareu l'explicació. Si anem a buscar una altra bossa d'un altre club de lectura, el senyor Llull, doncs mireu, aquí té la seva bossa, hi ha el seu sobre amb la proposta didàctica, d'acord? I a dintre de la proposta didàctica fem servir el mateix, tot segueix la mateixa línia, no? En aquesta proposta didàctica hi ha el cartell per penjar-lo, el cartell de la classe, la llibreta per les recomanacions i en aquest cas posem uns dossiers per fer una obra de teatre. I per fer aquesta obra de teatre doncs hem dissenyat unes màscares per als animals, no? I que cada nen i nena pugui llegir fent la identificació d'un animal. Aquestes màscares estan fetes per posar-les al cap, perquè l'objectiu és l'aprenentatge d'aquesta L2 i aquesta comprensió lectora, per tant, han de poder veure com es pronuncia, com es llegeix bé. Si anem a buscar l'altre llibre, Animalades, doncs també igual, el mateix sistema. La seva bossa amb la seva proposta didàctica. En aquest cas hi ha un sobre amb preguntes per poder fer dintre els capítols del club de lectura allí on el docent considera més adient parar i després hi ha uns sobres per fer l'avaluació. Molt important, totes aquestes bosses de clubs de lectura es treballa molt el tema de l'avaluació, perquè pensem que és molt important fer aquesta reflexió, que l'alumnat faci aquesta reflexió, si ho ha entès, si no ho ha entès, si no li ha agradat. Un altre dels temes molt important que volem treballar en els clubs de lectura és el tema de les emocions. També es treballa molt. Per exemple, en el llibre Les tres maletes, és un llibre que dona molt per treballar tot el tema de les emocions. Doncs bé, dintre de la proposta didàctica, en el sobre de la proposta didàctica, cada alumne, cada nen, cada nena, té un sobre amb uns icones del WhatsApp que el docent, en el moment d'haver acabat cada capítol, doncs pot treballar el tema de l'emoció, si li ha agradat, si no li ha agradat, com s'ha sentit, s'ha emocionat, com ho troba, no? És una altra de les propostes doncs, que pensem que el club de lectura ha de potenciar, no? Aquest treball d'apropar-se en aquest dol migratori, en aquest treball de l'emoció, en aquest treball dels sentiments. L'altre llibre, El Cafè i la nena viatgera, doncs volem treballar molt l'oralitat, no? El tema de la lectura en veu alta.
Dintre del llibre trobareu també una proposta didàctica per treballar la lectura en veu alta. I bé, així tots els llibres de la maleta vermella tenen aquestes propostes didàctiques. Com podeu veure, doncs aquí també tenim Tu també pots i On van quan plou, que aquests dos llibres ja estan en préstec perquè s'estan pilotant. I la veritat, doncs, que molt bé. Aquí veieu aquesta maleta vermella. Bé, ara doncs anem a fer l'explicació d'aquesta maleta blava, la maleta de secundària, d'acord? Aquesta maleta de secundària té, com podeu veure, 2, 4, 5, 6 bosses amb 8 llibres a cada bossa, O sigui, són 6 lots de 8 llibres cada lot. Fem el mateix sistema que hem explicat a primària. Donem la presentació, evidenciem el que estem llegint amb el cartell, benvinguts, benvingudes al club de lectura del llibre que estem llegint, enganxat aquí en velcro, com podeu veure. Després presentem el nostre llibre, el tenim presentat en un racó de l'aula, al tauler, perquè podem buscar ressenyes, podem buscar informació, podem activar coneixements previs d'aquest llibre, d'acord? I després doncs, tenim a cada bossa la proposta didàctica que conté l'explicació d'aquest llibre. En el cas del primer llibre, tornem a tindre la llibreta, que donem la benvinguda al club de lectura del llibre de Naïf i la meva germana afganesa, i aquí dintre doncs, diem és pels docents que facin les seves aportacions que puguin servir per a altres docents que agafin aquestes bosses, aquests clubs de lectura en préstec. Molt bé. Aquest llibre del Naït té una proposta didàctica també de fer una activitat de dramatització i a dintre li hem posat una bossa també amb mocadors perquè els nois, les noies, aquests adolescents, puguin fer una representació simbòlica d'alguna de les parts del llibre que estan llegint, que podreu veure que està plastificat aquesta part amb la lectura del capítol. El llibre de les bèsties també és un llibre clàssic, adaptat amb lectura fàcil, que moltes de vegades aquests llibres clàssics s'estan llegint a l'aula ordinària i l'alumnat d'origen estranger o no vingut és molt difícil que l'entengui. Doncs bé, amb el llibre de lectura fàcil pot fer aquesta comprensió. També té una proposta didàctica per fer aquesta adaptació del llibre de les bèsties. 3 maletes, el llibre de 3 maletes. Hem pensat que és un gran llibre per treballar a l'aules d'acollida en aquest procés migratori i insisteixo molt per treballar les emocions. Llavors, en el llibre de les 3 maletes hem fet per a aquests nois i noies adolescents, cada un té una làmina amb el format d'un mòbil, un mòbil que els hi està arribant missatges de WhatsApp i mitjançant els icones poden representar com se senten identificats. L'icona en els WhatsApps és un símbol molt dels adolescents que fan servir, però que volem que parlin, que expressin, que diguin el que se sent en cada capítol, la seva emoció, el seu procés migratori si s'hi veuen identificat. És un llibre que està funcionant moltíssim amb tot aquest aspecte del dol migratori i el procés migratori que es fa un alumnat nouvingut que acaba d'arribar al nostre país. Després tenim la bossa de 7 dies al llac, també a dintre amb una altra proposta didàctica. Al voltant al món en 80 dies, a la pàgina de l'ISTEC hi ha propostes didàctiques que també pensem que es poden agafar i ampliar. I comptar amb núvols també igual. Tenim la bossa on hi ha tota una sèrie de material adient. Hi ha forces rúbriques, tot el tema de l'avaluació, que pensem que és molt important que l'adolescent pugui identificar-se en aquest procés d'entendre la lectura, de saber si l'entén, si li és difícil, si entén l'èxit, si té coneixements previs. Bé, és un treball molt pensat amb el club de lectura, amb aquestes bosses i en aquests llibres. Res més, només us animo que vingueu aquí al Servei Educatiu de l'Eixample, que ens demaneu aquestes bosses en préstec, que les gestione l'equip del CRP
I res, donar-vos les gràcies i vinga, una bona feina en favor en aquest alumnat nouvingut que acaba d'arribar al nostre país i que s'ha de sentir el més ben acollit. Per tant, posem tots els medis, tots els mitjans perquè se sentin a gust.